això passa. Llavors em poso ja, em disposo, ara fer una cosa que volia fer, em disposo a presentar-vos. Exacte. Hola, Iri, què tal? Quina sorpresa. Com estàs? L'Eri ha tingut en la seva intervenció d'una forma molt graciosa, que és una cosa habitual a l'Eri, que és de les persones més entusiastes i enèrgiques, energètiques i contagioses que conec. És música, periodista, guionista i altres coses més. I ho ha titulat Make Music de Costellada Great Again. És el seu manifest, no? La seva campanya, la campanya que ara l'ocupa. Jo crec, pel que t'he explicat, que parlarà de què vol dir fer música, de si se m'acudia alguna cosa així, si es pot aplicar aquella dita de tota música que no ens fem a nosaltres serà feta contra nostra, no ho sé, ja t'explicaràs alguna cosa així. I jo, no sé, que fa una mica de por perquè estem enrotllant, som molta gent i ja l'he dit aquí, o sigui que, en fi, que tinguin sort. Gràcies, Anna, gràcies, Jordi. Sí, de fet, el Make Music de Costellada Great Again té bastant a veure amb el que estàveu dient ara fa un momentet. Primer, estic molt content de... M'aixeco? Sí, feu breu, està d'escenes. Estic molt content de ser el Fòrum d'Indigestió perquè fa 6 anys em van convidar per fer de músic i em va pillar una indigestió la nit anterior, de debò, vaig estar vomitant tota la nit i no vaig poder participar i avui em trec l'esquinita. Parlant, que em fot molt més nerviós que tocant, però bé. Els meus 5 minuts estan molt influïts per 3 llibres que porto aquí i un titular de diari. Però abans de continuar us demanaré un favor, perquè com que parlaré molt de ritual comunitari, cada cop que digui ritual m'agradaria que tossiu una mica. Vale? I cada cop que digui comunitari feu com si algú del públic estigués parlant. Vale? Ho provem? Mira. Perquè en el fons la música no és més que un ritual intensament i vivament comunitari. Vale, perfecte. Molt bé. Primera pregunta, per què als 40 anys ens atrevim a començar a jugar a pàdel i en canvi no ens atrevim a aprendre a tocar un instrument? Per què quedem per fer partits de costellada i no música de costellada? Pregunta inversa, per què hem engabiat la música dalt d'un escenari i li hem tret el valor comunitari? Vale, perfecte. Per què l'hem confinat els que tenen un do per la música, suposadament, els que tenen temps o diners o els que volen dedicar-se a la música? Qui ens ha ficat aquesta vergonya i qui ens ha convençut que la majoria són massa inútils per fer-ho? A mi em sembla, per exemple, molt més difícil el ritual humà de conduir un cotxe per Barna que no pas fer música en grup. Em sembla molt més difícil cuinar per 4 persones que no treure's 4 acords amb la guitarra, i amb 4 acords ja pots tocar la majoria de la música que existeix. De fet, diria que és molt més difícil parlar bé que tocar bé. Però tots sabem parlar, gairebé tots sabem conduir, molts sabem cuinar, i no som lingüistes, ni pilots de rally, ni cuiners de Masterchef, ni pretenem ser-ho. Més preguntes. Això passa en totes les cultures? No, rotundament. Anem a l'altre extrem del planeta. Hi ha una comunitat de Sud-àfrica, els Venda, on... Gràcies, molt bé. On la música i la parla estan gairebé al mateix nivell i molts rituals comunitaris es fan amb música, no parlant o discutint. Un etnomusicòleg yankee que es diu, com es deia, John Blacking, va conviure amb els Venda molts anys i va veure que la diferència clau era l'especialització. És a dir, que un Venda ha d'aprendre una mica de moltes coses i en canvi un yankee cada cop sap més de menys coses. I Europa és igual, hem especialitzat i professionalitzat la música i segons Blacking això empobreix totes les nostres vides. La seva por màxima era que si ens especialitzem massa en tot, potser acabem aprenent massa poc sobre l'amor, perquè ell deia que la música és una destresa que prepara l'home per la tasca més difícil, la d'estimar. I després de llegir aquest llibre, aquell estiu he vist un titular al periòdico molt aterrador, una notícia sobre criptomonedes, que deia així: Somos la última generación de humanos que aspira a entender los procesos que nos rodean. M'ha semblat terrible. I en relació amb l'amor, l'altre dia un amic meu em comentava que estava en una discussió de parella i que li va dir, hosti, no necessito que m'expliquis què estem fent malament, no necessito que ho verbalitzi, necessito saber que estàs aquí i que estem aquí, no? I vaig pensar que si en aquell moment haguéssim cantat alguna cançó, doncs potser hauria sigut pel fet de fer-ho junts, hauria sigut potser la millor teràpia, no? Ja vaig acabant, perquè la Txell no em talli. I per descomptat, a veure, no volem ser com els Venda, tenim circumstàncies molt diferents, aquí ens hem carregat molt rituals tradicionals, afortunadament, no? No fem puestas de largo ni ens casem per l'església ja, la majoria, però el ritual musical té un poder que podem aplicar a noves realitats, no? Per exemple, no discutim amb el cunyau a les festes familiars, toquem-nos un temí també. Repensem els funerals occidentals, o sigui, ara mateix som d'una fredor terrible, millor tocar plegats per fer la catarsi, no cal la cursilada de Captain Fantàstic, no és el Luis. O també per crear cohesió entre gent que arriba en marxa d'aquest territori. O sigui, compartir música potser és molt millor que imposar costums i lleis.
Així doncs, tal com encara fem partits de petxanga, de costellada, amb la música crec que hauríem de conservar aquest esperit fresc, lleuger i comunitari. Bé, els col·lectius autogestionats sempre parlen més de l'estar per sobre del ser, i fer música junts és un estar pur. És, potser seria massa dir que és un acte antisistema, però sí que crec que és un desafiament als valors del sistema. Primer, desafiem el concepte d'utilitat, que és fer música fora de l'escenari per nosaltres és totalment inútil i productiu pels valors de mercat. Desafiem el concepte de dificultat i de classe, perquè la música no és ni per uns escollits, ni pels més hàbils, ni pels més privilegiats. La prova més clara és que la principal marca musical d'Espanya, el flamenco, és una música transmesa per un dels pobles més històricament més pobres i més protegits d'Espanya, els gitanos. I tercer, és un desafiament al consum. No gastes res, no calen intermediaris, ni vas a un festival, ni compres un disc, ni et subscrius a Spotify, ni Amazon, ni Netflix, ni bla, bla, bla. Per tant, fer música plegats és perdre el temps, és no generar diners, és no consumir, és un acte fora de l'economia de mercat, és estar en un lloc i no ser ningú, és aportar de forma desigual al conjunt que es fa i es fa, i em sembla més necessari que mai. Així que make música de costellada, great again. Yeah.